Preparat per aprendre a anar en bici? Dale, tu el primer. Així, i ara has d'anar fent. I vigila el mànec, gira, gira, gira. Frena. Riu, quan veus que t'estàs a punt de caure, frenes i poses els dos peus a terra. No has de deixar de pedalar, Si deixes de pedalar, caus. Frenes i poses els peus al moment. Perquè si només frenessis i tinguessis els peus així a dalt, fas clec i caus. Mira endavant. Saps què t'haig de dir? Que hi ha hagut 5 segons que no t'he agafat. Que has anat tu sol en bici. Ei, què tal? Com va? Aprenent avui, primer dia d'aprendre. Sí, aviam què tal. Ah, sí? Molt bé, Riu. Bon descobert. Sí. Total. Estàs anant sol. Brutal. Estàs anant sol, Riu. Estàs anant sol. Sí. Brutal. Molt bé, Riu. Brutal, tio. Quanta estona has anat sol, ara? Brutal. Vols fer una... Ui, que difícil. I llavors ja posaràs l'altra. I ja. Brutal. Bé, toma. Fort, Riu. Has fet una recta sencera del carrer. Ja. És vídeo o foto? És vídeo. És boníssim. Tot el carrer estàs fent, Riu. És deixant de pedalar per frenar. Molt bé. Molt bé. Tota la recta, tio. I sense començar tu. Sí? Ho has fet tot sol. Vaig ser lent perquè no tingués cap cosa. Ja m'has sobrat, Bé. Va, és més ràpid. Vigila. Molt bé. Dale. Molt bé, Riu. Molt bé. Vale, m'ha pres una cosa ara que m'he espantat, que és que d'aquí poden sortir cotxes. Quan fem això hem de vigilar, perquè ha sortit un cotxe i hem de vigilar. O sigui, posar-te per aquest costat. Però també portat cap allà, Soler, Hem de començar i ho estic fent superbé. Sí. Ja ho podrem fer. Sí? Anar fins al col·le en bici. Clar, brutal. He arribat al col·le, amb bici. Agafa el bici d'allà. Ara anem a agafar una bici per mi. No te la fiquis elèctrica, Jope. Que si no serà trampa. Vale. Estàs content? Sí, però no te la fiquis elèctrica. Vale. Que no vull que facis trampa. It's not time to make a change. Just relax, take it easy. You're still young, that's your fault. There's so much you have to know. Segueix cap endavant, avança per aquí a l'esquerra i segueix cap endavant. Settle down, Bravo. if you want, you can Què tal anar pel carril marry. bici? Look at me, Això és molt de gran. I am old, Cap on anem? but I'm happy. Home, a la platja. I was once like you are now. And I know that it's not easy to be calm when you found something going on. But take your time, think a lot. Why think of everything you've got? For you will still be here tomorrow, but your dreams may not. How can I try to explain? When I do, he turns away again. It's always been the same old story. From the moment I could talk, I was ordered to listen. Now there's a way, and I know that I have to go away. I know I have to go. Bueno. Sensacions? Quines sents? Et sents que estàs orgullós del que has aconseguit? Quan va començar aquest cap de setmana, t'imaginaves que acabaries el cap de setmana sabent anar en bici? No. Inclús anant a la platja en bici?
Quin és el següent repte d'anar amb bici? It's not time to make a change. Just sit down, take it slowly. You're still young. That's your